Hola, soc Núria, soc estudiant de Gestió d'Allotjaments Turístics a Jesuïtes de Sarrià Sant Ignasi. M'ha impulsat a estudiar aquest grau, doncs que jo sempre he sigut una persona que m'ha agradat molt comunicar-me a la gent, estar de cara al públic i m'ha agradat també conèixer sobre diferents cultures. A més, ara hi ha una forta demanda de professionals en el sector. En el meu cas, jo sóc una persona molt pràctica i aquest grau, el ser en format projecte i el ser un grau superior, que és molt més pràctic, m'ha ajudat molt més a entendre els coneixements que em donen i a més en 2 anys ja tens el títol. Jo destacaria l'any passat quan vaig anar a fer un concurs de Front Desk a Bolonya, que la veritat m'ho vaig passar superbé i vaig poder conèixer gent de moltes nacionalitats de la Unió Europea i va ser superdivertit i vaig poder conèixer molta gent. I és una que m'emporto per mi. Gràcies a l'Aliança de Jesuïtes de Sarrià i Thomas More, doncs el pròxim any tinc l'oportunitat d'anar a fer un top-up a Bèlgica, que en un any i mig tindré la carrera de Hospitality and Leisure, que és l'equivalència aquí a turisme. Si estàs pensant en aquest cicle, espero que t'animis i que t'hagi ajudat el meu testimoni. Adéu!